Certament tindre la prèdica és un privilegi, però també és una gran responsabilitat, perquè has de compartir el que el Senyor t'ha donat per compartir amb els germans. I la veritat, estic molt content perquè avui, per les paraules que ha dit la Maria José, per el dia de la Bíblia, pel dia de la paraula, i respecte al dia de la paraula hi ha dues coses que voldria dir, que serviran com a introducció de la introducció. Tenim al Ministeri persones que estan necessitades de lo més elemental i es pot ajudar. Però a mi em dol molt quan algú no té la paraula de Déu. I volia explicar-vos un parell d'anècdotes, ja que lliguen amb el que és la paraula de Déu. Una d'elles és que tenim a la Model un grupet bastant important de germans brasilers. I sabeu que per tradició a Brasil hi ha molts creients i ells estan aquí. Sense la paraula es trobaven molt despullats. Els hi vam anar entrant, però veient no sabeu l'alegria i el goig de rebre la paraula. Els hi pots portar una cada vegada. Però hi ha persones que ploren al rebre la paraula de Déu. I llavors jo penso, però si jo en tinc a casa meva 20 i els tenim les que volem, i hi ha persones que no tenen. Per això la importància del que és la paraula de Déu. I en segon lloc, ho cito perquè fa un parell de setmanes ho vaig dir-ho que començaria. Hi ha una persona a l'asil de la Model que es diu Antonio, i aprofito per pregar per elles, que pregueu per noms, per persones concretes. Fa un parell de setmanes vaig anar-lo a veure, li vaig portar una Bíblia i curiosament em diu, no sé llegir. I una persona ja grandeta, no? No sé llegir. Dic, doncs bé, busca't algú que te la llegeixi. I clar, són molt solidaris, no? Perquè són un grup de gent gran que estan en un lloc concret complint una condemna. I el dilluns passat hi vaig anar i dic, què acaba? Dic, bé, me la llegeixen? Dic, perquè jo sé veure... Ell m'ensenya una Bíblia molt grossa que li havia dut la seva família, dic, perquè alguna lletra s'hi conec, no sé si però conec alguna lletra. Diu, em llegeixen la Bíblia, diu, però ni el que la llegeix ni jo ho entenem el que ens vol dir. I bé, això va ser una oportunitat per poder començar a llegir un text bíblic i explicar-lo. Doncs la importància i la riquesa de la paraula de Déu, no solament això, i tu estàs parlant d'un text i ràpidament et venen d'altres persones i se't seuen amb tu, no et coneixen de res, però és la paraula de Déu i el bé que fa. Crec que a part donar les gràcies al Senyor per la paraula, donar les gràcies ara que celebrarem l'aniversari de la Reforma, el poble, la paraula de Déu amb el seu idioma. Crec que és riquíssim poder llegir la paraula de Déu amb la teva llengua. Una vegada dit això, llegirem un text, a 1 de Joan, capítol 1, versets de l'1 al 4. Són amb els que ens basarem aquests minuts que estarem junts. Com si diguéssim, és la introducció a una carta molt rica espiritualment. Ens parla de la llum, de Jesucrist, etc. Però aquí és la introducció de la carta i la llegim i ell ens comenta algunes coses. Allò que existia des de sempre, allò que hem sentit, allò que hem vist amb els nostres ulls, allò que hem contemplat, allò que hem palpat amb les mans, referent al verb de la vida. Perquè la vida s'ha fet patent i l'hem vista, i ho testifiquem i us anunciem la vida eterna, la que estava amb el Pare i que se'ns ha manifestat. Això que hem vist i sentit us ho anunciem també a vosaltres, a fi que també vosaltres tingueu comunió amb nosaltres i la nostra comunió és amb el Pare i el seu Fill Jesucrist. I us escrivim això perquè la nostra alegria sigui completa. Jo volia donar les gràcies també a les participacions que hi ha hagut, perquè sense saber-ho s'ha comentat la persona del Senyor Jesús, no? I per què aniran les coses avui? 1 de Joan és una carta, entenem, que és de l'apòstol Joan. Joan és aquella persona que va estar molt a prop del Senyor Jesús al llarg del seu ministeri. Per això que quan parla de Jesús com a home,
parla d'una manera molt sentida perquè ell va estar molt a prop seu. No parla del que ha sentit, sinó del que ha vist. Ara ho veurem. Però ens podem fer una pregunta, no? És una carta? És una epístola com entenem, com les altres? Perquè comença, fixeu-vos-hi, d'una manera diferent, molt singular. Per exemple, no cita l'escriptor, com fa l'apòstol Pau, Jaume, etc. No cita l'escriptor. No tenim cap referència, per lo que llegim la paraula, a qui va dirigida, als primers receptors. I no veiem les salutacions habituals. Moltes al principi o al final de la carta expliquen a qui va o records de tal i de qual. Bé, el que és ben cert és que l'escriptor, la història, els pares apostòlics ho donen per sentat, que era Joan, és una persona que coneix íntimament els seus primers lectors, els que reben la paraula en primer lloc. Però no oblidem que la paraula de Déu és pels primers receptors, però també és per tots els creients, tots els cristians de totes les èpoques de la vida. Al llarg de la vida, l'Església Universal, la paraula i les ensenyances van cap amb ell. Com els anomena? Estimats fills, estimats amics, germans meus. Hi ha una intimitat, no són uns desconeguts. També és cert que pertaneix a la comunitat a la que escriu la carta. També és cert que és una persona que escriu i que parla amb autoritat. Era un apòstol, I era un apòstol molt proper, com hem dit, a Jesús. Que és una persona que parla com a testig presencial. Ell ha escoltat el Senyor Jesús, ell ha vist el Senyor Jesús i ell l'ha tocat, el Senyor Jesús. O sigui, que el coneix humanament. Nosaltres entenem que l'apòstol Joan escriu inspirat per l'Esperit Sant. I sabeu, jo crec que també per nosaltres avui, amb uns altres noms, però en aquella època, en aquells temps, estem parlant de finals del segle I, l'apòstol Joan, inspirat, amb aquesta carta s'enfrenta, es dirigeix a les primers heretges que surten de l'Església cristiana. Sabeu quina era l'heretgia que estava sortint en aquells moments? Que després, segles II i III, va ser molt gran, però aquí ja era incipient. Eren els gnòstics, no agnòstics, gnòstics de coneixement. Aquests, però també n'hi ha avui, amb un altre nom, una altra manera. Es creien que tenien un coneixement de la paraula, un coneixement de Déu superior. Però el que és molt curiós és que acceptaven la deïtat, la divinitat de Jesús, però ells, amb el seu coneixement súper, negaven la humanitat de Jesús. O sigui que Jesús era diví, però que no era home, que era una emanació. Podríem entrar aquí, hi ha moltes opinions, però perquè veiem per què parla com parla, per què presenta a Jesús com a home, perquè era l'heretgia que hi havia en aquell moment. Comença, i allò que existia des de sempre, allò que hem sentit, allò que hem vist amb els nostres ulls, allò que hem contemplat, allò que hem palpat amb les mans referent al verb de la vida. Com ja hem dit, és un començament molt singular, molt diferent del que esperaríem en una de les cartes apostòliques, però és força interessant. I això va lligat, això que existia des de sempre. En algunes traduccions, la Reina Valera parla de principi, allò que existia des del principi. Significa el mateix, no vol dir una altra cosa. Però fixeu-vos, a la Bíblia hi ha diversos principis de diverses coses. I és algo important el que està citant. Per exemple, Gènesis 1:1, què diu? En el principi Déu va crear el cel i la terra. Un principi, Déu creador. A Joan, l'Evangeli 1:1, diu: al principi ja existia el verb, i el verb era amb Déu, i el verb era Déu. Aquí no parla de la creació, sinó de molt abans de la creació. La Trinitat
ja hi era. I com aquí, i 1 de Joan 1:1, allò que existia des de sempre, allò que hem sentit, allò que hem vist amb els nostres ulls, allò que hem contemplat, allò que hem palpat amb les mans, referent al verb de la vida. Ja hem dit, el primer principi, quin és? El de la creació. Un segon principi, l'eternitat de Déu. I aquí, amb aquest tercer principi, de 1 de Joan, parla a partir de la vinguda humana del Senyor Jesús a Betlem. No parla de la creació ni d'abans de la creació. Parla que ell coneix a Jesús des del moment que va néixer. No, des del moment que va néixer Jesús a Betlem. Ell el va conèixer al principi del seu ministeri, lògicament. Joan i el seu germà Jaume són cridats per Jesús perquè anessin amb ell. I la veritat, els crida i els ho deixen i van. Ells deixen el seu pare, són una família de pescadors, sembla benestants, tenien treballadors, ho deixen tot i els segueixen. De pescadors de peixos, val dir la redundància, a pescadors d'homes. L'apòstol volia dir als seus lectors, i també es diu a nosaltres avui, a prop de Jesús, davant de les ensenyances gnòstiques, i tracta de la realitat de la personalitat total de Jesús. El que hem sentit, fixeu-vos que ho recalca molt, no?, amb aquest verset, sembla que redundant, però val la pena perquè per ell era important, com crec que ha de ser important per nosaltres. El que hem sentit, amb el sentit de l'oïda. El que hem vist, amb el sentit de la vista. El que hem contemplat, és a dir, mirar fixament, atentament, detengudament. I en tercer, el que hem palpat, és a dir, amb el sentit del tacte. Jesús, com a home, va tindre gana, son, es cansava, perquè a vegades podem cantar un himne i el Senyor ressuscitat, que està molt bé i que vindrà i tal, molt bé, però també com Jesús com a home. No oblidem que ell va morir a la creu en el nostre lloc i va patir. No va ser allò un aspecte teològic, sinó va ser un patiment. Aquí l'apòstol ens parla de la encarnació de Jesús, amb el sentit veritable Déu i veritable home. Amb la meva ment finita és difícil d'entendre-ho, però Jesús verdader Déu i Jesús verdader home, encara que hi ha qui no se'l cregui. Però la Bíblia ens parla d'això, i Joan ens està dient això. L'apòstol, quan diu que hem sentit, no expressa opinions o especulacions. Ell parla de fets, que ell en persona havia escoltat el Senyor Jesús. Ell havia sentit la seva veu. Les seves ensenyances, el sentir a Jesús, sent les paraules del verb, s'ha dit. El verb. Jesús és el verb de Déu. Ja hem dit que Jesús és veritable Déu, Jesús és veritable home. Aquestes primeres paraules van paral·leles, no en vas al mateix autor, Joan, i fan ressò de l'oració inicial que trobem a Joan 1:1, a l'Evangeli. Diu, en el principi era la paraula. És el dia de la Bíblia. Bíblia ve de llibre, i el llibre està ple de paraules, no? Però quina és la paraula, quin és el verb que sobresurt de la paraula de Déu, sinó la persona del Senyor Jesucrist? I Jesucrist, Déu, Jesucrist, home. En el principi era la paraula. El missatge que es proclama, que proclamava l'Església primitiva, que proclamarem nosaltres, el trobem a Joan, capítol 1, a l'Evangeli, anem ara. Catorze següents, perquè així veurem el rodolí. I el verb
es va fer home. Aquí veiem, la paraula es va fer home. Jesús, sent Déu, es fa home per vindre, estar amb nosaltres i per pagar la deuta del nostre pecat. El Verb es va fer home i va conviure amb nosaltres. Veieu com lliga, no? El que han vist, el que han sentit, ell ho diu també al seu Evangeli. I vam contemplar la seva glòria, glòria que com a fill únic ha rebut del Pare, ple d'amor i de veritat. Joan dona testimoniatge d'ell i el proclama dient: aquest és aquell de qui jo deia, el qui ve després de mi és superior a mi, perquè existia abans que jo. De la seva bondor, tots nosaltres n'hem rebut i gràcia rere gràcia. Perquè la llei va ser donada per mitjà de Moisès, però la gràcia i la veritat han estat realitat per mitjà de Jesucrist. I un text que per si mateix i es mereix un estudi en profunditat, un sermó, només el citarem. Però és un text d'aquests que penetra dintre del cor. Diu, a Déu ningú l'ha vist mai. Que cregui una altra cosa va en contra de la paraula de Déu. A Déu ningú no l'ha vist mai. L'unigènit de Déu, Jesús, que és el sí del Pare, ens l'ha revelat. Jesús ens revela el Pare. El que l'apòstol pretén és informar-nos a prop del missatge, de les ensenyances que ell havia rebut. I com dèiem, redundant, el que hem sentit, Joan havia escoltat personalment a Jesús. Ell és un dels deixebles. Deixebles vol dir seguidor de prop, no seguidor de lluny, seguidor de prop. El segueix, l'escolta. Ell va estar en moments importants. Per exemple, l'ascensió de Jesús, ell hi era i ell la va veure. Va veure Jesús ressuscitat, va estar en les diferents ocasions. Rep instruccions a prop de la doctrina que tenien a veure amb les obres i amb les paraules de Déu. Aquestes van, com hem llegit, des de la creació fins a la redenció en Crist. Però no queda aquí, hem sentit. Està bé sentir, però també vist. Ell té el privilegi de dir que ha sentit i que ha vist. Nosaltres no el tenim. Tenim un altre, però ja en parlarem. Joan va ara de la instrucció espiritual que va rebre del Mestre i centra l'atenció en Jesús com a home, físicament. Joan emfatitza que els apòstols van veure Jesús. Fixeu-vos com canvia aquí el verb. Allò que existia des de sempre, allò que hem sentit, no parla d'ell. Parla d'ell i els apòstols. No era una persona. Ell és el que escriu, però parla amb nom, que hi ha d'altres testics, hi ha d'altres testimonis que ho han vist i ho han sentit. Emfatitza que els apòstols van veure Jesús físicament. És a dir, no van estar davant d'una aparició. Recordeu que els gnòstics alguns creien que era una aparició física, que era espiritual i tal? No. Ells escolten una veu. Que ells escolten una veu sense veure el cos. No. Ells senten la veu, escolten les ensenyances de Jesús, però veuen, toquen el seu cos. Jesús tenia un cos físic, ja que diu que l'hem vist amb els nostres ulls. I no de passada, sinó que van estar força estones amb ell. I una altra expressió que també amplia, allò que hem contemplat, allò que hem palpat. És a dir, informa expressament als lectors que va fer ús de 3 dels seus sentits corporals per comprovar la presència real de Jesús com a home. Jesús, i ho diu la paraula, no ho diu el Jaume. Jesús, el verb de la vida, i verb és la paraula. Jesús, el verb de vida. Jesús, paraula de vida. Què ens vol dir això? Què vol dir aquesta expressió? Vol dir que és el missatge de Jesucrist. Jesús com a persona és Jesús,
però les seves ensenyances és el que ens donen vida a nosaltres. És la paraula que s'ha fet carn, com ja hem llegit a Joan 1,14. El terme paraula, verb, és un dels noms que l'apòstol fa servir per descriure a Jesucrist. Jesús, que és la paraula, ens declara les paraules de Déu amb tota i absoluta autoritat. Llavors, però també té que ser per nosaltres avui, ara. Jesús, que és la paraula, ens revela la voluntat de Déu Pare per cada un de nosaltres, dels seus fills. Jesús, que és la paraula, no solament ens revela el missatge de vida, és més, ell és posseïdor de la vida. Joan 11, 25. Crec que és bo. No podem llegir tots els textos, però alguns sí que val la pena. No oblidem. Li digué a Jesús, jo sóc la resurrecció, parla d'un altre tema, en un altre context, però diu, jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi encara que mori viurà. La vida eterna és amb Jesús. Ja ho sabem, clar que ho sabem. Doncs Jesús, que és el posseïdor de la vida, la comparteix amb tots aquells que l'escoltem amb fe. Tots aquells que l'acceptem com a Salvador. Jesús, germans, és Senyor, però Jesús també és Salvador. El verset 2 ens diu: la vida eterna, la vida plena, és un crit a la nostra atenció i ens amplia la idea de lo que ha estat dient fins ara. S'atreveix a dir, inspirat per l'Espírit Sant i havent viscut els 3 anys amb Jesús, la que estava amb el Pare i s'ha manifestat. Aquí parla de coses molt grans, Des d'abans de l'eternitat, Jesús existia. Ja sé que hi ha moltes persones que no ho creuen i molts científics que no s'ho poden creure, però d'altres sí. Aquí s'ha d'exercir la fe, clar que sí. Perquè, germans, quan parla de vida i de vida eterna, és aquella vida que mai s'acaba. I sabeu per què mai s'acaba? Perquè porta el segell de l'eternitat. Són paraules eternes. Es pot acabar el físic, però hi ha una part nostra que no s'acaba. L'apòstol es refereix a la realitat històrica de Jesús. Naixement, vida, mort, resurrecció, les seves aparicions després de la resurrecció. Això ho trobem a la paraula de Déu en molts llocs. L'Església primitiva, aquí sí que vull buscar el text perquè, m'agrada. Hi ha textos que, et parlen més que d'altres. A primera de Timoteu, i estem acabant, 3:16, diuen que és un dels himnes que cantava l'Església primitiva. Era important per ells. No oblidem quin era el sermó, quin era el missatge de l'Església primitiva, sinó la persona del Senyor Jesucrist, sent Déu, es fa home, paga el nostre pecat morint a la creu. I no es queda aquí, sinó que va molt més enllà. I ho veiem aquí en aquest text. I ells ho canten. Aquest era el sermó de l'Església primitiva. No parlaven d'altres coses, parlaven de la resurrecció de Jesús. I ningú es va atrevir a rebatre-ho, dels testigs. Tots el coneixem, aquest text. Està parlant Pau a Timoteu, un dels seus deixebles, i li diu, fixeu-vos, però repeteixo, es creu que era un himne cantat a l'Església. Indiscutiblement és grandiós el misteri que reverenciem. Ell, parla de Jesús, fou manifestat en la carn, autentificat per l'Esperit, presentat als àngels, proclamat a les nacions, cregut en el món, enlairat en la glòria. Quantes coses es poden dir amb tan poques paraules, oi? I el text ens va acabant dient, ens parla de tenir comunió. La paraula clau aquí és anunciem. Al verset hi surt la paraula anunciem. Què anunciem? La vida eterna.
Aquí, el propòsit de l'autor és el portar els seus lectors cap a la comunió amb els apòstols que eren testigs presencials. La invitació, repeteixo, en aquell moment tenia una fita doble, dos propòsits. Un, protegir-los dels atacs doctrinals que diuen que Jesús no ha vingut en carn. No us ho creieu, per això els hi diu el que hem estat llegint. I en segon lloc, enfortir-los dintre de la comunió. I diu, vosaltres heu d'estar units amb els apòstols. I nosaltres amb Déu Pare i Déu Fill. Aquesta és la veritable comunió. La comunió és amb el Pare i el seu Fill Jesucrist. Joan vol que sapiguem que el Jesús humà és en efecte el Messies, o sigui, el Crist. Escrivim això, fixeu-vos quina expressió més bonica, perquè la nostra alegria sigui completa. Què vol dir aquesta alegria? Ja hem citat una miqueta abans. No és Joan l'autor, sembla, la meva alegria. No, l'alegria, perquè si hi ha comunió dels uns amb els altres, l'alegria d'un és l'alegria de la comunitat. Com el plor i la tristor d'un és el plor, o tindria que ser el plor i la tristor de la comunitat. El goig de Joan i els altres que també van conèixer Jesús físicament, quin és? És el de veure a d'altres persones, a d'altres creients, créixer en la gràcia i en el coneixement de Crist. Per això estem nosaltres aquí, germans, per donar a conèixer a d'altres la gràcia i el coneixement del Crist. Ja sé que es poden dir moltes coses, però se n'ha dit moltes, la Maria José ho ha explicat molt bé, i també en les intervencions han sortit textos fabulosos, i dic, mira, sembla que ens haguem posat d'acord perquè encaixaven molt, però algunes aplicacions. Jo crec que la primera té que ser el que hem dit. Hem dit d'una manera molt enfàtica que els receptors de la carta no sabem quins són, d'altres cartes sí que ho sabem, però la paraula de Déu és per tots, pels que la reben en primer lloc, però també pels creients de totes les èpoques i en totes les circumstàncies i en totes les llengües i en tots els llocs. 3 o 4 coses que ens podem aplicar nosaltres avui, a part que segur que tindreu algunes més. Joan ensenya la doctrina apostòlica de la resurrecció de Jesús. Parla com a testig presencial, amb els seus sentits, escolta, veu i toca. I per això ell pot declarar de tot cor que el cos físic de Jesús és real, però emfatitzant, és real abans, però també després de la resurrecció. Recordeu, Tomàs? Jo si no poso el dit, no crec. I Jesús, quan es torna a presentar, diu, no es va atrevir a fer-ho. Però si Jesús diu això, un cos glorificat. En segon lloc, la generació apostòlica i testigs oculars que acaba a finals del segle I. Cert, això és per ells, però per nosaltres també tenim... Nosaltres diguem... crec que se'ns parla molt bé de nosaltres. Joan 20, 29, diu així. També és un text d'aquests àudios, dels importants. Jesús és amb la història de la incredulitat de Tomàs, no? Però el resum és, Jesús li digué, has cregut perquè m'has vist? Feliços els que sense haver vist han cregut. I feliços són els benaurats, Les benaurances vol dir feliços, però nosaltres som feliços perquè hem cregut sense haver-lo vist. Però sí que el trobem a la paraula, sí que busquem les seves ensenyances, sí que els seguim. Nosaltres som d'aquests. I això, com a conseqüència, ens porta que no podem veure'l físicament, però germans i amics, però sí podem tindre comunió amb ell. Podem tindre comunió amb ell. Si no la tenim, no és perquè ell no vulgui, és perquè nosaltres
no volem. Recordeu la paràbola del bon sembrador? La paraula que per uns arrela i a uns no arrela. No el podem veure físicament, però sí tindre comunió amb ell. Jesús ens és sempre proper. Jesús és el nostre germà gran, és el nostre amic, però a més és el nostre Salvador. Recordem? És l'ABC de l'Evangeli. Tot home és pecador, la paga del pecat és la mort. Això és el que es predicava fa molts anys, però continua sent vigent avui. Ell és el nostre Salvador, però a més és el nostre Senyor. Salvador és una cosa, Senyor és una altra. I em pregunto, és el Senyor meu? O faig el que vull? Llavors, esclar, és el meu Senyor? És el meu Senyor. I acabar amb unes últimes paraules. La humanitat de Jesús té significat per mi, Jaume, avui. Té significat per nosaltres avui. Recordem que hem començat dient, i acabem, dient que en aquell moment els agnòstics deien que no hi havia cos humà de Jesús. Per nosaltres, què pot significar? Germans, el seu cos humà glorificat, Jesús va morir, va ressuscitar, va vindre, i va menjar amb ells. Si no era un cos físic, hauria sigut molt difícil, no? El seu cos humà glorificat és garantia, i crec que això ha de ser un motiu de joia i d'alegria per nosaltres, motiu d'alegria, a part de garantia i aval, de que un dia el nostre cos també serà glorificat. Creiem que vindrà Jesús a recollir la seva església o no ho creiem? Sí, doncs també hi haurà un dia que hi haurà nous cels i nova terra, i allí estarem nosaltres. A més, hi ha un fet important. Jesús, com a home, amb la seva carn, coneix i comparteix el nostre cos. Per això ell és i es mostra misericordiós, que ens ho dona tot sense esperar res, a canvi de res. És misericordiós i és fidel i gran sacerdot. Els grans sacerdots, recordeu, una vegada a l'any entraven al lloc santíssim, feien una ofrena a Déu pel seu pecat, després sortien i tornaven a entrar amb una altra ofrena per l'ofrena del poble. Doncs en aquest cas, Jesús és el seu sacerdot i a més és l'ofrena entregada. Doncs germans, que bonic, no?, creure en aquest Jesús humà, que és Déu, però també home. Que sigui ell el que ens beneeixi i que, i després continuarem pensant una miqueta més en ell. Que el Senyor us beneeixi.